En la unitat 1 hem vist les característiques generals dels discursos d'especialitat. En aquesta presentació ensenyarem aquells discursos científics que són de caràcter oral. Concretament parlarem de l'exposició oral d'una classe i d'una conferència. Aquesta lliçó té 4 apartats. En primer lloc, veurem que la diversitat de graus de formalitat també és present en els discursos d'especialitat orals. En segon lloc, contrastarem els trets que caracteritzen un discurs oral i un discurs escrit. A continuació, ens centrarem en la classe i la conferència. I, finalment, us donarem algunes recomanacions per a elaborar un bon discurs oral en situacions formals. Havíem dit que els discursos d'especialitat són principalment textos escrits destinats a especialistes de la matèria. Així doncs, tenen un registre molt formal i fan servir la terminologia específica de l'especialitat. Tanmateix, no sempre és així. També hi ha textos escrits que poden ser menys formals. És el cas de textos científics dirigits a un públic més ampli, com poden ser estudiants o bé la societat en general. En el cas del discurs oral, trobem una situació semblant. En moltes ocasions, els especialistes necessiten difondre els seus coneixements oralment, com en una classe a la universitat o una ponència en un congrés. El llenguatge científic oral d'aquestes situacions pot variar molt segons una sèrie de factors que en condicionen el grau de formalitat. Vegem-ne alguns exemples. Pensem en una conversa o en una entrevista entre dues persones, cara a cara. Farem servir el mateix registre que en una conferència davant un públic ampli? O posem per cas una situació en què el parlant i el públic no es coneixen. Es farà servir el mateix registre que si es conegueren? És a dir, el tipus de relació interpersonal entre emissor i receptor té un pes important. El context també condiciona molt el llenguatge, ja que variarà segons si es tracta d'un àmbit acadèmic o no. També trobarem diferències en la finalitat. No és igual un discurs divulgatiu que un discurs que vol portar a terme una transferència de coneixement científic. Comptat i debatut, cada situació demanarà un tipus de llenguatge o altre, i també dins l'oralitat hi ha diferents graus de formalitat. En termes generals, els discursos orals i escrits es diferencien per diverses característiques. Mentre que el discurs oral hi ha una interacció directa entre emissor i receptor, la qual cosa permet una major expressivitat del discurs oral amb la presència, per exemple, de preguntes retòriques, en el text escrit la interacció és diferida i s'accepten menys els mots expressius i no s'accepten gens les preguntes retòriques. Fonèticament, òbviament només trobarem elements dialectals en els discursos orals. Des d'un punt de vista sintàctic, les diferències també són importants. En un discurs oral hi predominen la juxtaposició i la coordinació, mentre que en un text escrit les oracions subordinades. En un text oral, les repeticions de les mateixes estructures sintàctiques són més freqüents que no en un text escrit en què s'eviten. Finalment, des d'un punt de vista lèxic, el discurs oral admet la presència repetitiva dels mateixos mots i, per tant, poden aparèixer paraules joker. En canvi, en un text escrit s'evita la repetició i, per tant, hi ha un alt grau de densitat lèxica. Dins la gran varietat de tipus de textos i discursos orals, havien dit que en aquesta unitat ens fixaríem en la classe i en la conferència. Aquests dos tipus de discursos són, per definició, formals i es basen en una preparació prèvia del contingut i l'estructura del discurs. És a dir, al darrere del discurs oral hi ha un text escrit, un guió, i per tant no són discursos espontanis. Vegem primer la classe. Segurament la classe admet uns marcadors d'informalitat que no poden ser admesos en la conferència. D'una banda,
s'estableix una comunicació entre persones amb una coneixença major que la relació que pot tenir un conferenciant amb el públic. A més, en una classe s'admet una major participació dels estudiants, la qual complementa i enriqueix el discurs. Fins i tot, la finalitat és diferent. En una classe, el professor s'adreça als alumnes i pretén divulgar el coneixement. Conseqüentment, el llenguatge serà menys especialitzat. En canvi, en la conferència, sol dirigir-se a col·legues, a altres especialistes del camp científic, i per tant la participació del públic no és tan activa. En una conferència especialitzada no es vol divulgar, sinó que la finalitat és una altra. Es vol produir una transferència del coneixement científic. Per tant, es fa servir un llenguatge més especialitzat, més abstracte i, per tant, menys redundant. El llenguatge oral té unes característiques pròpies diferents del llenguatge escrit. Per a fer un bon discurs oral, cal tenir-les en compte. En primer lloc, convé fer frases curtes i senzilles, separades per pauses. Cal evitar les frases alambinades. La claredat és un segon factor a tenir en compte. Des del principi, la informació ha de ser molt clara, ja que l'oient no pot recuperar les paraules de l'orador si no ho ha entès a la primera. Finalment, la correcció lingüística, ja que sovint oblidem que la llengua oral també ha de ser acurada. A diferència d'un text escrit que té un lector model, un discurs oral està més lligat a la situació real del moment en què s'executa, a l'ara i ací. Per tant, és especialment important adaptar-se al públic. A més, aquesta adaptació al públic demana empatitzar-hi, observar el públic, captar-ne l'estat d'ànim i respondre a aquestes observacions amb la modificació del flux del discurs. En altres paraules, establir un feedback orador-públic. També cal tenir en compte que en un discurs oral intervenen molts altres factors que són cabdals per a una comunicació eficaç i que van més enllà del discurs d'especialitat. L'ús de la veu, l'entonació, el llenguatge corporal o la mirada, també la posada en escena, l'ús dels mitjans audiovisuals o altres suports, etc. Tot i aquestes característiques específiques del llenguatge oral, no hem d'oblidar que estem parlant de discurs d'especialitat. I, per tant, trobarem trets propis del discurs científic, com la presència de terminologia, la recerca de l'objectivitat, etc.